La senyora Liz Castro ens parlarà d'unilateralitat ciutadanes. Com cadascú de nosaltres aportem el nostre granet de sorra a la independència. Com des de la nostra pràctica diària ja estem desconnectant del Regne d'Espanya. Endavant, Liz. Una cosa, si us voleu aixecar, voleu faristol, esteu còmodes? Sí? Doncs endavant. Gràcies. Seguiré l'exemple del Salvador, està superbé així, sentadeta en l'ombra i tal. Parlar d'unilateralitat ciutadana a Arenys de Munt és una mica com... Tenim una expressió en anglès que és portar carbó a Newcastle, que és un lloc de miners i de carbó. Potser a la catalana seria portar castells a Valls o a Vilafranca. Doncs portar unilateralitat ciutadana a Arenys de Munt és una mica així, perquè aquí, evidentment, vull dir, va començar una cosa molt important. Ho veu començar vosaltres, ho veu començar, veu fer un punt en tot aquest progrés. I això és d'això que us vull parlar una mica. Perquè, clar, el que veu fer aquí, la consulta d'ara fa 7 anys, no ho veu fer amb el permís de ningú, que és el que vol dir la unilateralitat. No? Unilateralitat vol dir que nosaltres anem a tirar endavant tant com si tenim permís de les institucions o del govern o de qui sigui, com si no tenim aquest permís. El permís és això que vol dir la unilateralitat. Potser en tenim aquest permís, o potser no, però és igual. Perquè per fer canvis en el món, per canviar el món, per buscar aquest món nou que volem tenir, no hem de demanar permís, hem de dir, doncs, volem que sigui així. I si arrepleguem prou gent que pensem com nosaltres en aquesta visió que tenim, que com volem que sigui, doncs tirem endavant i ja està bé. I això és, també se'n diu democràcia. I no necessàriament ha de néixer dins del govern o dins de les institucions o en algun lloc on hi ha permís damunt. No? La gent, podem dir, doncs, aviam, volem que hi hagi un canvi, com volem que sigui, i ens organitzem i tirem endavant amb això. Arenys de Munt no va ser exactament el començament, encara que va ser una cosa superimportant, perquè d'on va venir Arenys de Munt? Jo he estat fent un llibre que es diu Molts granets de sorra, que parla de totes aquestes iniciatives que s'han fet, no totes, perquè hi han hagut moltes, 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 per guanyar la independència. I Arenys de Munt, vaig descobrir la consulta, va venir d'una conversa que es va tenir a Brussel·les. A Brussel·les, a la marxa, als 10.000 a Brussel·les, que va passar el 7 de març del 2009, uns 7 o 8 mesos abans de la consulta, que estava caminant una gent per allà i deien, aviam, estem aquí, hi ha molt moviment, hi ha molta gent que ha viatjat 1.300 quilòmetres cap a Brussel·les per demanar, per reivindicar un estat català, i ara com ho tirem endavant? Clar, Brussel·les, però, d'on va venir? Això és un altre granet, no? Brussel·les va venir d'un bloc, que era una iniciativa entre 7 persones de diferents partits que, frustrats al final del 2008, van dir, com pot ser que els polítics, amb tot això del renou de l'Estatut, us en recordeu, de l'Estatut? Com pot ser que no estan fent la feina que volem que facin? I com és que no tenim un lloc on parlar tots nosaltres? I aprofitant de les xarxes socials, dels blogs, d'aquesta nova manera de comunicar-nos, entre tots van dir que hauríem de fer un lloc on molta gent de diferents gustos, de diferents colors polítics, poguessin parlar. I aquests 7 persones van crear aquest blog i una nit, al mig de la nit, van dir, com és que nosaltres, amb tot aquest suport que veiem entre nosaltres per la independència, no tenim una figura com el Martin Luther King, una altra vegada envidiant-se a Estats Units? Com és que no podem fer una marxa com van fer a Washington DC? Per què no anem anem 100.000 persones a Madrid? I una altra va dir, no, anem a Brussel·les, que seria millor. Això el novembre, el setembre, potser del 2008. I ho ens tirem més enrere. I abans del 2008, abans d'aquest bloc que va arribar a Brussel·les, i Brussel·les va portar Arenys de Munt, doncs abans d'això va haver-hi les manifestacions del PDD, de la Plataforma pel Dret a Decidir. I,
Jo que us vull explicar amb tot això, anant enrere, anant endavant, és que tots aquests moviments, tots aquests granets de sorra, un porta l'altre i uns venen d'altres llocs. Jo ahir vaig estar a la Conca de Barberà, al poble de l'Espluga de Francolí, parlant una mica d'això i d'altres coses. I al tornar cap a casa estava parlant amb la persona que em va portar a casa i em va explicar sobre una iniciativa que s'havia fet a la Conca als anys 90, que anava sobre abocadors i incineradors i com volien col·locar uns incineradors en un poble molt petit. I m'explicava que aquest moviment, això dels anys 90, doncs els havia fet sentir poderosos. El fet que ells s'havien organitzat durant tot un any o 9 o 10 mesos i havien guanyat en la seva lluita contra aquest incinerador, difícil de dir-ho, els va ajudar a pensar que aquest moviment, que organitzar-se entre si, que aquesta unilateralitat ciutadana podria funcionar. Ens van sentir empoderats. I d'aquí a mi em va explicar que venia una part de la força per organitzar-se per les consultes que van venir després de Reims. I va venir també per organitzar-se per totes les manifestacions organitzades per l'Assemblea a partir del 2012. És a dir, una altra vegada veiem que tot està interconnectat i les coses que fa la gent que tenen una idea, tenir una idea és fàcil, executar la idea és molt difícil. Però aquí jo tinc la sensació, i no sé si és per la tradició d'associacionisme, si és la tradició de la cultura popular, la manera en què la gent es presta per ajudar a fer coses, no per sempre guanyar alguna cosa, sinó per contribuir a la cultura d'aquest poble. I estic parlant de castells i de graiers i de capgrossos i de bastoners i de totes aquestes coses que tenim, en què no només hi ha la gent que puja al castell o que toca el gralla o totes aquestes coses, sinó hi ha la gent que munta els autobusos, que apunten la gent als sopars després, que organitzen les recollides de sang o que reparteixen la música pel poble que canta, per exemple, o que fan totes aquestes coses de l'estructura en totes aquestes associacions que tenim a Catalunya, i això dona base a que en algun moment, quan volem fer una d'aquestes accions a favor del canvi que volem veure, hi hagi aquesta estructura i també aquesta tradició de fer coses i d'executar aquestes idees, de fer realitat aquestes idees. Llavors, tirem endavant una mica d'Arenys. Després d'Arenys van venir totes les altres consultes, perquè Arenys damunt no va ser només el que va passar, evidentment, en aquest poble, sinó el fet que van sortir dues coses molt importants d'Arenys damunt. Van sortir tota la gent que va venir aquí per veure-ho. A mi m'hauria agradat, però ho vaig veure des dels Estats Units. Però molta gent va venir aquí, va veure tota aquesta riera plena de gent i tota la gent votant i tota la gent interessada i tota la gent dient: "Oh, sí que podem fer alguna cosa, no només és una idea d'uns quants, no només és el legat de totes aquestes accions d'abans, sinó que realment es pot fer alguna cosa." I això surt a les notícies internacionals, vol sortir al New York Times, la consulta de Reims damunt, gràcies a Ciudadanos, gràcies també a Farage, que ens va ajudar a fer aquest, i també a les Corts espanyoles. I que llavors aquestes dues coses que van sortir de Reims damunt, és a dir, el legat de Reims, són totes les consultes amb tots els altres pobles, més de 500 pobles arreu de Catalunya, més de 800.000 vots, i també l'estructura que va sorgir d'això, que igual té una part, té una base en tot aquest associacionisme que hem mencionat abans, però també en Arenys damunt, justament, en el poder fer aquest canvi, perquè si les institucions no les estan fent, si estem esperant un permís d'alguna altra gent i no ens arriba, doncs nosaltres tindrem una idea, nosaltres la posarem en pràctica. I l'altra cosa que va sortir molt important d'Arenys i de les consultes va ser l'assemblea mateixa. M'expliquen que
aquell dia, el 13 de setembre de 2009, quatre persones es van trobar aquí al mig de la Riera i van dir, una altra vegada una mica com a Brussel·les, van dir com podem aprofitar, com podem utilitzar tota aquesta energia, com podem treure tot el suc d'això. Hauríem de tenir alguna organització i es van idear l'Assemblea Nacional Catalana, que després, evidentment, va fer totes les manifestacions i tal. Llavors, vull posar molt èmfasi en totes les diferents coses i com és molt difícil saber quina serà la cosa clau, quina serà la cosa molt important. En aquest llibre que estic fent parlo del centenari, el 2008, de l'estelada. Aquí tenim una estelada penjada. No sé si ja, suposo que hi haurà una també davant de l'Ajuntament, potser hi ha alguna a l'entrada del poble. Per això el 2008 no existia. De fet, era una cosa inèdita que hi haguessin estelades per tot arreu. I això va venir de dues persones, l'Oriol Falguera i Joan Marc Passada, que van dir, aviam, el 1908 va començar, va ser la primera estelada, i el 68 la primera estelada vermella. I van voler fer tota una sèrie de conferències explicant la història de l'estelada i d'on venia i com es va fer i per què es va fer, etc, etc. I la primera trobada sobre l'estelada, és divertit de llegir l'article al VilaWeb perquè parla de l'historiador Oriol Junqueras, de l'economista Ramon Tremosa, del notari Alfons López Tena, em sembla que també de l'economista Alexandre Pelúsia. I clar, tota aquesta gent érem gent com nosaltres, gent de carrer, que vam tenir una idea i que posar-la en pràctica. Aquell estiu, després de pujar l'estelada a moltes muntanyes i de trucar a molts ajuntaments, van aconseguir el gran èxit de poder penjar l'estelada per primera vegada als ajuntaments. I va ser molt difícil, i la gent, oh, com podem tenir una estelada en un ajuntament? I clar, ara avui això és una cosa normalíssima, que tenim estelades penjades per tot arreu. I això d'una iniciativa de dues persones que deien, hauríem de fer això. Això m'encanta, això m'encanta. Hi ha molts exemples d'aquestes coses que venen de persones com tu, com jo, com tota la gent d'aquesta plaça, com el Ximenis, com el Bilbeny, com tota la gent dels altres pobles que diem, aviam, com podem canviar el nostre món? Quins canvis volem que hi hagi? I no esperar a tenir cap permís de ningú, de fer aquests canvis de manera unilateral, perquè és l'única manera de fer aquests canvis. No podem esperar a que ningú ens digui, sí, pots fer-ho, perquè clar, això és un paradoxe. Com podem esperar a fer un canvi esperant el permís de la gent que no vol que canviem? No té sentit. Per tant, hem de tirar endavant amb totes aquestes coses i hem de també dependre de nosaltres mateixos, dels ciutadans, amb totes aquestes idees, perquè hi ha una creativitat molt important i molt rica. I no sé si ve de l'associacionisme, no sé si perquè sou increïblement especials o senzillament perquè heu decidit que ara és el moment. Hi ha una cita del Jordi Bilbeny que diu que m'agrada molt, que diu que no podem decidir com morirem, però sí que podem decidir com viurem amb dignitat. I aquesta idea doncs, la tinc al cap i m'agrada pensar-hi perquè hem de continuar pensant com nosaltres podem canviar totes les diferents parts de les nostres vides per tirar endavant amb dignitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Lluís Castro. Apuntar-se i participar a la diada també és una acció unilateral, no? Sí? I tant, sí, i hauria d'haver... Hauria d'haver demanat que espero que tots estigueu apuntats per participar a la manifestació de l'11 d'aquí una setmana. És molt important no només que hi aneu, però també que us hi apunteu perquè una altra vegada podem demostrar tant a l'Estat
Vaja. Bueno, suposarem que és una demostració de suport. Sí. Unilateral, sí. Que les manifestacions, gràcies per... No volia afegir això també. Moltes vegades la gent es queixa d'una suposada... d'un suposat caràcter de performance de les manifestacions. I jo crec que no. O potser sí, però és igual. És a dir, el fet de que... Jo ho vaig notar personalment, potser en la manifestació de la Via Catalana el 2013, el fet de que vam fer una cadena, i sí que vaig poder participar, vam fer una cadena de 400 quilòmetres de persones d'una punta del país a l'altra punta, en part era per demostrar al món que teníem aquesta reivindicació, que volíem ser un estat, que volem ser un estat i que tenim el dret de fer-ho, però també era per demostrar-ho a nosaltres mateixos, que teníem aquesta capacitat d'organització i de mobilització. I jo em recordo, havent-nos agafat les mans tots, que hi havia una força increïble en aquell moment, va ser genial. I és important subratllar també que poder utilitzar aquestes mobilitzacions, performance si voleu, per explicar al món què és el que som, que no només és qüestió d'egoismes sobre com repartir els impostos, sinó que té a veure més aviat amb aquesta dignitat, amb aquesta voluntat de ser, d'existir. Perquè estic d'acord amb el Salvador que no podrem demanar ajut a la comunitat internacional perquè no ens el donaran, però que sàpiguen de què va és molt important, perquè en el moment de declarar la independència diguin: ah, jo conec aquesta gent, i jo he vist totes les coses que han fet, jo he vist la manera com han reivindicat la seva independència de manera pacífica i democràtica, i per tant serà molt més important, i espero amb el referèndum serà molt més fàcil de que aconseguim el reconeixement internacional que és bàsic. Per tant, l'11 de setembre anem-hi tots. Gràcies. Moltes gràcies.